van venir l'any passat, però van venir l'excursió d'un dia, d'anar i tornar. Y hoy hacemos, vamos al albergue, dos noches. Vamos a probar cómo es el albergue y los servicios y eso que hay allí. Son dos mochilas bien grosses, que por eso que hemos anat una semana, pero en principio son dos días. Pero bueno, de dir, mínimament per tenir lo mínim i en principi està tot ben preparat. Perquè com ens va agradar tant, varen dir, ah, pues així prens excursió tranquil·lament per descabells, però quan ja tothom torna i així dos dies tranquil i relax. Efectivament, així quan més buido, pues cada està més tranquil. Ver un poco las cosas por las tardes cuando haga menos calor y por la mañana ir a la playa. La torre, el castillo que hay en el puerto. També duim més snorkels, també fem un poc de busseig pa profund, però bueno, també veurem un poc de la mà. Disfrutar sí, jo 100%. Bueno, volem saludar a tota la gent que mira sol solet i també a la nostra família perquè m'ho veïn el bé que m'ho passant de vacances.